I per aquells que no saben cuinar sense imaginar-se abans com ha de quedar el plat, un altre llibre. Mallorca, gastronomia i cuina, un llibre visual i pràctic que combina tradició amb receptes perfectament il·lustrades. Mallorca, gastronomia i cuina ens mostra com el calendari rural ha influït en la rica tradició culinària de l'illa. Ens parla de la sobrassada i de les conserves, de la cuina del mar, el món de l'oliva, la mel i els licors. I, per acabar, il·lustra la gastronomia mallorquina amb receptes com el trempó, els caragols o la greixonera d'ensaïmada. I fem un salt a l'illa del costat per presentar-vos un llibre de la mateixa col·lecció, Menorca, gastronomia i cuina, un compendi molt ben il·lustrat dels productes i les receptes que defineixen la cuina de l'illa de Menorca. Aquest llibre ens parla de l'afició dels menorquins als dolços, de productes com el formatge i el porc i d'herències com l'àrab, en l'ametlla i les espècies, o la britànica, en el gin. Inclou un seguit de receptes, com ara les aubergines es forn, els calamars plans o les orellanes, sempre acompanyades de breus comentaris sobre l'origen dels plats o la seva tradició.